el Centre d'Educació Ambiental de la Comunitat Valenciana i estem presentant una activitat que es diu Calcula la petjada de carboni del teu menjar. Es tracta de veure com una dieta mediterrània rica en fruites, verdures, cereals i llegums contribueix molt més front al canvi climàtic que una dieta molt rica en carn, no? Es tracta de veure això i, a més, els productes locals de temporada no fan ni el 25% d'emissions que poden fer és que venen de molt lluny, no? La indústria alimentària, tant en la producció com en el transport, com a l'hora d'envasar els productes, a l'hora de processar-los, és de les indústries més contaminants del planeta. Aleshores, es tracta de contribuir un poc a través de que la gent se doni compte que només es tracta del transport, que només es tracta de les indústries, sinó que nosaltres, si canviem en la nostra alimentació, que és algo bàsic i diari, podem canviar moltes coses. La transformació comença en el canvi dels nostres hàbits, no? Si nosaltres no canviem, és difícil que això comenci a manejar-se, no? Però jo penso que ja des d'un temps a esta part la gent està canviant, la gent està per la labor de transformar l'alimentació, la roba que compra, la forma de manejar-se per la ciutat. O sigui, que jo sí que crec que en aquests moments estem caminant endavant.